I s'han reprès les obres de l'autovia A38, en concret, en el tram de la variant entre Cullera i Favara, interrompudes des de fa anys. La construcció d'este nou tram de l'autovia 38 descongestionarà la carretera que suporta més de 18.000 vehicles al dia. La variant Cullera-Favara consisteix en la construcció d'un nou tram de l'autovia, continuació dels trams Sollana-Sueca, en servici des de desembre de 2011, i de la variant de Sueca oberta des de juliol de 2008, i es localitza en els termes municipals de Sueca, Cullera, Favara i Tavernes de la Valldigna. Les obres de la variant de Cullera i Favara de la Nacional 332, que tenen un pressupost superior als 118 milions d'euros fins al 2019, han sigut visitades avui pel delegat del govern, acompanyat pels representants dels municipis que es beneficiaran d'esta obra. Estamos hablando de unas obras, esta variante, que se paralizaron en 2010 y justo en junio de este año, en junio del 2015, tuvimos la gran noticia de la reanudación de estas obras. Hoy hemos venido a lo que son la colocación de 4 vigas, ayer se colocaron 4 más y solo quedan 2 vigas para completar el acceso a Cullera Norte.